Primer de tot, el que sempre fem és anar a rentar-nos les mans, després de posar-nos el davantal. Passem a l'espai de cuina. Hem lavat les pomes i les peres, les hem secat, hem pelat primer les pomes, hem fet trossos petits, hem quitat el cor. I per no fer servir el foc, el que hem fet servir és la Baby Cook per bullir-les. Les bullim, quan passa el temps necessari, la màquina ja ens ho diu, les traiem i fem un puré amb aquesta poma bullida. Li afegirem també una mica de canyella i una miqueta de sucre glaç, perquè quedi una miqueta més dolça. Omplim, posem una petita quantitat d'aquest puret que hem fet a la cresta, les tanquem i les posarem al forn. I un cop que ja estan cuites, les traiem i per acabar-les li posem una miqueta de sucre glaç per sobre. Per fer les crestes de pera, començarem també pelant les peres, les tallem a trossets petits. He posat xocolata i després l'he enrotllat i l'he fet com a la forquilla. Això. Les fiquem al forn, un cop que estiguin fornejades, les traiem i també li posem una miqueta de sucre glaç per sobre. Fruita! Que m'ha agradat, perquè és una activitat molt divertida. Perquè m'he enterat que la fruita dona vitamines, que és molt vitamina. I que la pera fa forts, gest i va bé per el nostre cos. Als nens els encanta ficar-se a la cuina i els encanta sobretot menjar, però ficar-se a la cuina els agrada molt.